conèixer. Bé, evidentment que la gran notícia és que enguany hem fet comptaran la Julieta Venegas, que és el gran cap de cartell i la cara que més imatge tindrà d'aquest cartell. És el gran atractiu, artista que compta amb una carrera extraordinària, amb 8 Grammys a les seves vitrines i més de 15 milions de persones que l'escolten cada mes a plataformes com Spotify. Crec que és una aposta, però, com sempre, és una aposta que està totalment vinculada a ser un atractiu perquè el públic vengui a veure una Julieta, però també se trobi a tota la qualitat que tenim amb els grups de Mallorca. Tenim Ana Maria Jaume, Ana Maria Hein, Ànimo Esparrec, tenim a Negre, tenim a Xisca, tenim a les Pitxorines, tenim a en Guilla Will and the Waves, en Joan Miquel Oliver, evidentment, tots aquests grups que també seran damunt l'escenari del Movo Fest. També tenim altres atractius, com per exemple és la Valeria Castro, una artista canària que està, diríem, a la cresta de sonada, la setmana passada nominada a un Goya per la millor cançó original i també nominada enguany a Grammys llatins. També tenim artistes peninsulars, com per exemple el Big Bang, a Soc un Bohemio, a Mujeres, o a Guillem Gisbert, líder del Manel. I això fa Porreres. Fem a Porreres, continuem a Porreres. L'any passat va ser la primera edició que vam fer a Porreres i vam quedar molt contents per les possibilitats que ens dona l'espai d'Espart de Naraveta i enguany continuem i intentarem millorar encara més un espai que també està vinculat amb la idiosincràsia de la Movo, perquè el que té bo la Movo no és que puguis veure en Julieta Venegas, sinó que la podràs veure amb un espai molt còmode perquè l'aforament màxim de la Movo són 2.500 persones per dia. I encara falta per treballar un cap de cartell. Falta per treballar un cap de cartell, serà un cap de cartell internacional que arribarà dia 28 de març a el que serà Saltra Movo, que és un esdeveniment que fem conjuntament amb la revista Saltra Música i la Movo Fest. Què és el que ha estat més difícil o més complicat d'aconseguir per aquesta edició d'enguany? Sempre hi ha moltes dificultats quan dus entre mans un festival d'aquestes característiques, que cada any creix, que cada any vols millorar en qualitat, que cada any vols dur millors artistes de fora perquè sigui un atractiu més gros perquè la gent vengui i, evidentment, quan estàs xerrant amb un grup com és la Julieta Venegas, per exemple, és molt complicat. És molt complicat perquè tu no deixes de ser un festival, com ells diuen, boutique, a la ruralia del Pla de Mallorca i això és difícil fer entendre a grups tan grans que és la Movo Fest, no? És a dir, que qui t'acompanyarà a l'hotel serà un de nosaltres, que qui te faràs catering també serà un de nosaltres, que tindràs coses que tal vegada no tindràs també a un gran festival perquè tindràs una companyia directa damunt tu que t'atendran en 100%, però que no tindràs uns altres luxes i que s'han d'adequar a unes demandes que nosaltres no podem fer. I el que vos ha fet més il·lusió per dur enguany? Jo crec que tot el cartell en general, no? I evidentment que la Julieta Venegas és una il·lusió grossa, però la nostra il·lusió, i això és ben cert, la nostra il·lusió màxima és continuar podent fer el festival. Perquè no deixem de ser 15 persones que no ens dedicam a això, que hem agafat la Movo com una part de la nostra vida, que ho fem per amor a l'art, perquè és una associació sense ànim de lucre, això és molt important, i que hi pugui continuar havent un festival així amb uns preus ridículament assequibles per poder veure a tota aquesta quantitat d'artistes, creiem que això és la victòria, que se pugui continuar fent i que la gent vengui a veure-ho. 8a edició, poden dir que està consolidat? Està consolidat i esperem que duri més anys, veurem quants, fins que les nostres forces durin, però sí, està consolidat, és una cosa que també hem percebut, és molt complicat quan no tens inversors darrere, que se consolidi un projecte d'aquestes característiques, perquè la nostra proposta és que és, nosaltres no tenim una força econòmica darrere que ens pugui, per exemple, poder posar publicitat a molts de llocs, no? I sortir per la televisió i sortir a les cartelleres de la publicitat que hi ha a les autopistes, no podem fer això, i crec que això fa que sigui molt complicat anar creixent a poc, però creiem que ara gaudim de salut en aquest aspecte.